esteu? Benvinguts al Des d'aquí, a Olot Televisió i a Ràdio Olot, en aquest dimarts en què encara estem de ressaca després que Pedro Sánchez ahir anunciés que continuarà el govern. Avui és dia de reaccions. Meius Ferrés, què tal, com estàs? Hola, bon dia. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. A tu. Joan Albesa, com estàs? Hola, què tal? Bé? Bé, bé. Sí? Ben empatxats de tanta política? Sí, una mica, Mira que... Mira que m'agrada, no té allò, saque, però sí, a vegades... Doncs avui n'hem de parlar. Bé, farem, Ho farem a la primera pugui. Part. Juan Correa, què tal, com estàs? Hola, com estem? Gràcies per acompanyar-nos. Avui et tocava venir. Avui era el dia normal. Avui era el dia normal, ahir no, Ahir no, i t'agraeixo que ahir ens haguessis acompanyat a la nostra tertúlia d'urgència, motivada precisament perquè Pedro Sánchez ens va fer anar de bòlit a l'hora de decidir el que ara veurem. Ahir sortia explicant amb aquestes paraules que continuarà al capdavant del govern espanyol. He decidido seguir, y seguir con más fuerza si cabe al frente de la presidencia del gobierno de España. Esta decisión no supone un punto y seguido, es un punto y aparte, se lo garantizo. Por eso asumo ante ustedes mi compromiso de trabajar sin descanso, con firmeza y con serenidad, por la regeneración pendiente de nuestra democracia y por el avance y la consolidación de derechos y de libertades. Asumo la decisión de continuar con más fuerza si cabe al frente de la presidencia del gobierno de España. Ara entrarem a les valoracions i també entrarem a desgranar una mica què va dir després a Pedro Sánchez en una entrevista a Televisió Espanyola, però d'entrada, Meius, t'esperaves que continués? Sí, sí, sí. La setmana anterior havíem tingut doncs, tertúlies d'amics. No va ser cap sorpresa. És un cop d'efecte, en sap molt, ho ha fet unes quantes vegades, com fa un any, no? Ens va deixar també tots aturar allò que fem ara, que hi haurà eleccions i no hi comptàvem. Si ell hagués volgut plegar, hauria plegat de cop, no deixant 5 dies de vacances, diguéssim. Per tant, m'esperava que continués i penso que és per enfadar-se realment el que va fer ahir, perquè juga amb l'empatia de la gent, amb la bona fe de la gent, que ara tothom se solidaritza, però per mi va ser una jugada mestra com totes aquestes que fa ell, i que sembla que li han sortit bé. Per tant, jo què vols que et digui, No ho veig gens clar. Ara se n'adona de tot el que li passa quan en cap moment, almenys el que vaig sentir jo, va parlar de tot el que ha rebut l'independentisme a mans d'aquesta mateixa gent que li fa mal. Home, a què juga? La veritat, jo trobo que el que ha fet és irrompre la campanya d'una manera, la campanya catalana, d'una manera, això, com diríem, forta, no? I que en parlem i no parlem de les propostes dels partits. I ho ha aconseguit. De moment ens estem gairebé menjant mitja primera setmana de la campanya electoral. Joan, com ho veus? A tu et va sorprendre o no? Jo, perquè tu l'esperaves a les 12. Això és una altra cosa. Jo creia que plegaria. Sí? Sí. I teníem debats familiars que deien el contrari. Jo creia que si arribes aquí, plegues o bé surts amb, és igual, el mecanisme, amb una emoció, amb una qüestió de confiança o el que sigui, però marcant línia. Ara em deixa com una mica aturat, espero de l'entrevista i a la televisió tampoc em vaig treure res. Hem d'esperar els propers dies, se suposa que si això tot segueix igual i no hi ha res més que això, no entendré res, diguéssim, reservo l'opinió. Si a partir d'aquí hi ha una línia d'actuació política del govern per afrontar aquests reptes que no sé què, em semblarà... Potser em semblarà ben empleat, però d'entrada sí que em va sorprendre. Jo crec que quan un fa això, potser sí que no es pren 5 dies i ho diu, però no... jo creia que plegava. Juan. Bueno, jo pensava que no plegaria. És un tio que domina molt bé los tiempos, los domina muy bien, y ha demostrado que sabe hacer el zigzag cuando le interesa. Y ayer no dijo nada, justo en la entrevista de Radio y Televisión, yo me esperaba ver qué y no aclaró nada, ¿no? Sí ha conseguido dos cosas, que yo creo que un poco era el objetivo. Una era cohesionar el partido en torno a él, porque había ya sus tiras y aflojas. Eso lo ha conseguido movilizar y actuar. O sea, el CIS, cuando sacó los resultados, la encuesta, eran 10 puntos por encima de lo que tenía. Quiero decir, primer objetivo, cohesionar. Y segundo objetivo, colocar la campaña catalana en stand-by, un poquito, y
Y entonces, a partir de ahí, dijéramos, concentrarse y ver cómo puede. Pero de momento, el resultado más importante es el que dices tú. O sea, no hemos comido una semana de campaña electoral y aquí no se ha hablado los últimos 5 días, que es un tercio de la campaña, no se ha hablado más que de la situación de la dimisión del gobierno. Ahora viene la segunda parte, es decir, todas las medidas que se han puesto, que están sobre el tapete, medidas progresistas, ¿será capaz de tirarlas para adelante? ¿No será capaz? ¿Cómo irá la cosa? Yo qué sé, todo el mundo está un poco a la expectativa, a ver qué pasa, porque en realidad no ha resuelto el por qué lo hacía, no ha dicho el por qué lo hacía, ¿no? Y entonces, quiero decir, si uno tiene que tener un gran motivo para poder colapsar el país 5 días y decir a ver qué, ¿no? Y luego hay otra segunda parte que no se habla, y es que hay las elecciones europeas, pero también hay el cambio de dirección en la Comunidad Económica Europea. Sí. Y este hombre está muy bien posicionado, está muy bien visto, es el último recurso que le queda a la socialdemocracia para enfrentarse a la extrema derecha en Europa. Digo, porque se pulieron al Costa con las mismas. O sea, que yo no estoy diciendo que no sea verdad lo que él plantea. O sea, hay una acción judicial, pero esa viene de siempre. Esa viene desde el momento de la transición. Los jueces no han sido nunca otra cosa más que el brazo armado de la derecha. Y así han actuado. No hay que. Ya los vimos en Cataluña, lo hemos visto con la Ultra, con los de Podemos, lo hemos visto con toda la historia que tienen, ¿no? Y a mí no me extrañaría en absoluto que viéramos. O sea, que este movimiento vaya vinculado al tema de las elecciones europeas. Anem a les reaccions que hi havia ahir. Núñez Feijó, immediatament després d'haver parlat al president del govern dient que es quedava, feia aquestes declaracions anunciant que res canviaria per part d'ells. Que su discurso de hoy es el más peligroso de todos los que ha entonado. La reflexión de Sánchez termina con una confesión que en realidad ya todos conocíamos. No acepta la discrepancia. Quiere un país a su medida y a su servicio, ciudadano a ciudadano, institución a institución. Y detrás de toda su escenificación está la pretensión de ser aún más presidente, aunque sea a costa de aún menos democracia. No quiere oposición, no quiere justicia, no quiere medios de comunicación, solo se quiere a sí mismo. Doncs aquestes declaracions van tenir resposta a l'entrevista que ahir a la nit va oferir a Televisió Espanyola el mateix Pedro Sánchez. Responia amb aquestes paraules. Usted me pregunta si voy a hablar con los diputados y diputadas, con los grupos parlamentarios, con el líder de la oposición. Por supuesto que sí. Voy a hablar con todos ellos. Es verdad que después de escuchar lo que ha dicho el señor Feijóo, pues ciertamente ya sé por dónde va a ir. Yo estoy muy convencido, lo he dicho esta mañana, de que por supuesto esta persecución, este acoso se va a redoblar. No van a parar. Soy muy consciente de ello. Pero creo que es relevante el que la ciudadanía se sienta interpelada y que sea consciente de que hay una forma de hacer política en la que se han abandonado los argumentos, las razones, las propuestas, las soluciones a sus problemas diarios y lo que se está haciendo es simplemente destruir. També des de Catalunya van haver-hi reaccions. Ahir Carles Puigdemont va parlar poc perquè recordem que se li va morir la mare i va suspendre els seus actes de campanya, però qui sí en va parlar va ser el candidat d'Esquerra, Pere Aragonès. En política no tot s'hi val. No s'hi val generar la inestabilitat, la incertesa i provocar l'espectacle que s'ha vist per acabar-ho posant tot al servei d'una estratègia d'enfortir un ego personal i enfortir un projecte únicament personal. I, de fet, els hi ha servit per intentar durant uns dies no haver de parlar de la corrupció del cas Coldo o de no haver de parlar de la manca de projectes de Salvador Illa per Catalunya o del fet que l'únic projecte que té Salvador Illa per Catalunya es diu Pedro Sánchez. Per això només han estat parlant d'ell. Nosaltres sempre, sempre hem plantat cara i continuarem plantant cara a l'extrema dreta, sigui judicial, sigui econòmica, sigui política, sigui mediàtica, estigui a les clavegueres de l'Estat, on estigui. Per això no acceptem lliçons. Per això no acceptem lliçons de qui ara s'exclama perquè ha descobert que existeix l'extrema dreta. Doncs bé, Pere Aragonès, especialment contundent amb les seves declaracions. A les valoracions us les esperàveu com a tal? Poques novetats, no, Feijóo?
a la línia. Sí, a veure, jo crec que no canviarà en absolut. Però, escolteu, el tema del Consell General del Poder Judicial és exemple, vull dir, és un exemple important, paradigmàtic, i no crec que canviïn absolutament res, no? Les altres reaccions, bueno, tothom juga a la campanya. A veure, hi havia declaracions d'en Pere Aragonès abans dient que no havia de dimitir, no havia de fluixar, com que no dimiteix, ara li diràs que, bueno, estem en campanya i que... el plantem que ara està molt bé, però bueno, cadascú juga el paper que li toca, diguéssim, no? No és que em preocupi, és que estem en campanya i això cadascú ha de fer el paper que li toca, em sembla lògic. És molt més preocupant el paper d'això, de la dreta espanyola i de l'ultradreta, que realment té una fixació, no personal. Jo penso que la ficció personal és l'anècdota, diguéssim, és una fixació que quan hi ha polítiques determinades que van en contra dels seus interessos, hi ha polítiques progressistes, digue-li com vulguis, no? Vull dir, doncs no accepta que el Parlament estigui representat en la plurinacionalitat de l'Estat, aleshores maneres de pensar diferents, i això, bueno, els estan traient el seu... els estan fent fora de casa. Tenim a Catalunya algun exemple que també va passar en el seu moment, no? Consideren que el poder és seu i que qualsevol altra situació és inadmissible. I a partir d'aquí val tot, diguéssim. No, en tot cas, el president ara deia... No tot s'hi val, em sembla que deia, no? Jo crec que en aquest cas el que ha de fer, com deia en Joan, és el segon pas, és a dir... I ara què, no? I ara què? Perquè la impunitat de l'extrema dreta, com deia, fa molt temps que nosaltres hi estem lluitant. I ara recordo un cas bastant recent, a la meva universitat a Girona, vam tenir una infiltrada durant 3 anys. Què vol dir una infiltrada? Una noia que es va fer passar per estudiant una policia. I es va descobrir moltíssimes coses perquè es va fer nòvia d'un noi, doncs, un activista. Ningú se'n va assabentar. I això, aquesta pregunta parlamentària s'ha fet en seu. I quin era l'objectiu? Home, obtenir informació des de dins, com s'han infiltrat tota la vida. Però nosaltres ens hem sentit... Però què esperaven trobar a la universitat? Home, hi ha estudiants, no? Eren estudiants de la CUP, diguéssim, no? Però esclar, eren parella, vivien junts. És que és bastant fort, això. I quan es va fer la pregunta parlamentària a Madrid, ningú de l'altra banda es va immutar, diguéssim. És a dir, no hem trobat mai ajuda en aquest sentit, no? En molts casos que ens han passat... la llei Mordassa, quanta gent que està encausada, doncs recordem els exiliats també, no? Encara n'hi ha més, ara en tenim més. Ostres, doncs som-hi, però som-hi de veritat, i em fa una mica de por que això no sigui només aquesta manera de fer que té aquest senyor, que és de cara a la galeria, sí que ha aconseguit aquesta unitat, tothom li ha fet suport, tothom amb dos dits de front li ha fet suport, hem estat tots pendents. Però al final, si això s'acaba aquí, voldrà dir que és una jugada més. I que haurà aconseguit, això sí, més vots, segur, perquè el sí va sortir immediatament, o sigui, estava tot molt calculat. Que les preguntes del sí també tenien tela marinera, esclar. Sí, però és un indicador sempre. O sigui, te lo has de coger com totes les encuestes, te lo has de coger com... un poco con pinzas. Exacto, con pinzas, ¿no? Però no deja de ser un indicador, ¿eh? Yo creo que el tema... Para mí continúa estando, es decir, la actuación del Feijó no es otra más que la de y más caña al mono, más tema. ¿Por qué? Pues porque la derecha no, es que no engaña a nadie, es una cuestión histórica. Es decir, no se actuó cuando hubo, con todos los errores del proceso aquí en Cataluña, pero no se paró ni un minuto en aplicar todo lo que podía y más. No se ha parado ni un minuto. Ahora, por ejemplo, el tema de lo que están planteando con el tsunami democrático, eso no tiene para, que no tiene, o sea, que eso sea un elemento, lo estén comparando con el terrorismo de ETA. Sí, sí. Sí, sí. Es decir, es que no tiene nombre, la derecha no parará nunca, no ha parado nunca, no paró en el franquismo, no ha parado en la transición y continúa estando. Y la gente no lo quiere decir, la judicatura, es fascista, y lo digo aquí, y con todo, ahora que me denuncien, ¿no? Pero lo digo aquí, es así. Y el que entra en la judicatura, continúa, es o familia, o pariente, o hijo, o adoctrinado de eso. Y ese es el resultado que tenemos. La ley Mordaza,
Es decir, la infiltración de toda la policía en la vida social, en la vida en Cataluña y en lo demás, ¿no? Todo eso, y es así. Yo me entiendo, esa es la verdad. Jo cos que els matitzaria, sí, tens raó, vull dir, allò tan políticament correcte que jutges hi deu haver de tots tipus, és veritat, diguéssim. Majoritàriament, els que manen, diguéssim, sí que venen d'aquesta manera, que no ha fet el procés de transformació de la judicatura, diguéssim. I a veure, i tots els, a veure, no ens enganyem, tots els processos legislatius agosarats o no agosarats, tímids o no tímids, volguts o forçats, la llei d'amnistia que està sobre la taula és volguda o és forçada, és igual, en tot cas, diguem, és un exemple de cinisme o de cintura política que en Sánchez s'apunti a la llei d'amnistia, però la tira endavant i sap el que li costa. Però clar, això altera els nervis de qualsevol dels estaments que estem dient ara, diguéssim. I aquesta és un dels elements que fa que jugui fort. Després val tot, diguéssim, no? I, esclar, si ens creiem que la democràcia rau en el Parlament i el Parlament representa la voluntat popular, aquesta voluntat popular té dret a legislar i, d'acord, té el marc que li difereix la Constitució, però dintre d'aquest marc té tota la capacitat i el poder de legislar. I la Constitució, que ens l'agafem com un cinturó que estrenc a vegades, si la llegim de no segons què, té un camp a córrer tremendo, diguéssim, no? És igual, no toca avui, però des del dret a l'habitatge, el dret de no sé què, allò del reconeixement... Bé, doncs, però quan intentem trencar aquest esquema de determinada gent, tot val, i jo crec que en aquest moment tot això, no l'últim, però tot el que està passant de reaccions, vull dir, la posició amb el tema d'amnistia, el reconeix, el pensar que l'Estat té una estructura determinada i que les institucions haurien de reconèixer aquesta estructura i pensar que Catalunya, el País Basc i Galícia tenen un paper determinat que no és més que els altres, sinó és diferent dels altres, no? I tot això trenca l'estructura d'una manera d'entendre l'Estat i Espanya absolutament diferent, i això fa que aquests poders que no s'han transformat, no han vist, no han fet la lectura que tocava fer d'on estem, doncs actuïn de la manera que actuen. Per tant, tenim un problema de maduresa democràtica? Podríem, no? Podríem dir... Sí, sí, sí. Potser no s'ha fet el... No s'ha acabat de fer la transició que ens van enganyar, diguéssim, no? Jo la vaig viure a la joventut, no? I tot es va posar sota la catifa, per entendre'ns. Doncs potser tornem a trobar-nos en aquest sentit. I potser el que ha fet en Sánchez, i està bé, és aixecar-la, la catifa, i dir, escolta, aquí ens hi hem de trobar tots. Jo crec que ens hi trobarem. O sigui, el que passa que em fa por, que nosaltres ens ho creguem... Tots són tots, diguem-ne, tots són tots. Esclar, tots són tots. I deixeu-m'ho dir, ja sé que estem en campanya electoral i tot plegat, però em fa molta por que hi hagi tants catalans de tota la vida i d'Olot mateix que estiguin pensant en unes opcions feixistes sota la bandera, diguéssim, de l'independentisme. Això vol dir que ho hem fet molt malament, que hàgim arribat a aquest... Estic parlant, evidentment, d'Oriols, és a dir, malament rai que creixi una opció com aquesta, perquè finalment es vesteix d'una altra manera, però és exactament allò que deies tu. Sí, és igual. I amb gent de molt bona fe, que aquests dies en parlem, a vegades, escolta'm, s'espanten, no? S'espanten amb la... Ja parlen amb la... Bueno, veuen que hi ha molta immigració i diuen, escolta, això ho associen a delinqüència, ha quallat. Algú se n'ha cuidat que això quallés. I això està passant al nostre poble. I trobo que... Ja ho sé que ho lligo, però potser també està lligat. Quan? Sí, jo... Por lo que decía ella. Es decir, yo creo que ahora ha levantado la catifa, ha levantado la alfombra, pero no ha hecho más que sacar a los enanos que ya tenemos desde el año 75. Sacar los mismos enanos, esos ya estaban allí. No se modificaron, no se hizo nada. Solo cuando les duele mucho, mucho el PSOE, en este caso el PSC aquí o el PSOE, mueve ficha. Pero continuamos estando igual, es decir, la ley Mordaza, el mandato anterior no salió porque no quiso el PSOE, que ya se tenía que haber abordado, y era un compromiso de legislatura abordar la ley Mordaza, y no se ha hecho nada, y estamos
a un año y pico de ese mandato sin hacer nada todavía. Claro, si no abordamos este tema, estamos permitiéndole las armas que tiene esta derecha para hacer política. Y la utilizará todas, nos engañemos, no nos engañemos, la utilizará todas. Sin ningún tipo de remilgo, ayer ya lo vimos en el Ayuso, que salió antes para marcarle el paso al Feijó. Una declaración como que tiene dos Phantom, tres palacios, tres... Pero... O sea, ese señor no se acuerda que vive en un piso que está pagado con dinero corrupto y con un novio procesado. No, eso no importa, no. Sí, sí. Y los medios de información, Joel, tenéis un papel, yo ya te lo digo muchas veces, un papel importantísimo. Es decir, el expandir mentiras de la forma que se hace, o la... en fin, está muy bien. Sale una señora y hace una entrevista y dice, no, es que no me ha dicho y tal y cual, una periodista muy famosa y tal, no me ha dicho y tal y cual en la intervención, pero oiga, usted le preguntó a Linda cuando decía las mentiras si era verdad o era mentira antes de emitirla, usted le preguntó a su marido si era verdad o mentira lo que decía antes de emitirlo, cuando metieron a la Oltra, tuvo el mismo tratamiento que tiene el Ayuso, quiero decir, És cert que hi ha mitjans de comunicació hi ha, com hi ha periodistes i periodistes hi ha. I és veritat que el rigor informatiu s'ha perdut des de fa molt de temps i que les xarxes socials tampoc hi ajuden. Exacte, això és el que volia dir. No podem perdre de vista que ja fem més cas del que diuen les xarxes socials que no el que diuen els mitjans, i aquí l'extrema dreta hi té, diguem-ne, un camp per córrer brutal. L'utilitzen molt bé. Perquè les saben utilitzar molt bé. Molt millor que altres. I quina diferència hi ha? Doncs que en un mitjà de comunicació seriós hi ha periodistes que filtren, i amb les xarxes socials és un camp obert. I a més, diguem-ne que connecta directament amb la persona que rep el missatge, amb el receptor. Sí, la part emocional. Exacte, la toca directament, i en aquest sentit això està passant a tota Europa i és un tema que... Sembla que no havíem parlat un dia, TikTok amb el jovent. Vox mateix té unes... Ho sap fer molt bé, i només amb missatges molt populistes, evidentment, però molt clars, molt simples, i els enganxa. Donald Trump, per exemple, va pujar al poder gràcies a les xarxes. És a dir, no gràcies als mitjans, tot i que ell en tenia de mitjans tradicionals. Este es el mayor ejemplo. Exacte. Sí, sí. El trumpisme, i per això tenim aquest nom de trumpisme. Per tant, els mitjans de comunicació, és veritat que també hem de fer una reflexió profunda de cap on anem i, sobretot, quin paper ens toca en aquesta societat. Perquè jo també vull dir una altra cosa. Aquí, a vegades, els polítics es pensen que nosaltres els hem de fer la feina. I quan s'han de frenar determinats missatges, no som els mitjans de comunicació els que tenim la responsabilitat de frenar-los o de no publicar-los, sinó que hi han d'haver els polítics de les altres opcions que han d'aprendre a frenar i a demostrar les coses quan un partit X diu segons què. Són primer els polítics que per això els han de frenar. Després hi ha els mitjans de comunicació, però a vegades hi ha determinats partits polítics que es pensen que és la nostra feina, i la nostra feina no l'és. Primer hi ha uns polítics que estan allà per això. Si surt una portada dient que en Trias té un compte corrent i el número del compte corrent, com aquella vegada, us en recordeu? Esclar, això, dius, però què és això? Però clar, aquí després hi ha d'haver tota una mena d'investigació per tal de treure... També és veritat que els confidencials... Abans ho comentàvem amb micròfon tancat, no? És a dir, m'agradarà veure en Pedro Sánchez què fa amb tot això dels mitjans de comunicació. Sí, sí. Perquè el govern pot controlar l'espai radioelèctric, diguem-ne, però no pot controlar internet. No pot dir aquesta web es publica i aquesta web no es publica. I si ho fa, caurà en els mateixos errors que el PP queia quan volia legalitzar determinats mitjans de comunicació. Quan va tancar Egunkaria. Exacte. És que... Si us en recordeu, Per això jo dic, és una qüestió de maduresa fins i tot personal i de maduresa democràtica, no?, d'entendre què som i cap on volem anar com a país, no? Que no tot s'hi val, no? Que no tot s'hi val. Hauríem de mirar això, no? I fixeu-vos que, a més, no heu parlat un moment, però quan estàvem comentant, això no és un tema exclusiu del nostre país. Està passant a per tot. Està passant... La primera ministra italiana ve d'on ve. Alternativa per Alemanya, que sembla que pot ser el segon partit d'Alemanya, ve d'on ve. França, ve a saber què farà la Pen i Holanda. Per tant, tot això i la desinformació i els estàndards d'aquesta ultradreta, de la immigració, de la seguretat... Per tant, estem...
estem amb... i el de Portugal, que es carrega l'Antonio Costa amb una facilitat i amb una majoria absoluta, i s'ha de dir, amb un president de la República que podia no haver convocat eleccions perquè tenia majoria absoluta el Partit Socialista Portuguès i convoca eleccions en lloc de triar un altre de permetre que hi hagués un altre primer ministre, vull dir que, esclar, tot això... estem aquí al mig, diguéssim, per tant no és una batalla, no sé qui ho deia de nosaltres, que les eleccions europees al tanto m'han fet veure que juga amb l'extrema dreta, diguéssim, no? Per tant, és una batalla, és en Sánchez, vale, és una batalla espanyola, vale, però no és una batalla d'en Sánchez ni espanyola, és una batalla general, europea, d'Estats Units i de on vulguem, diguéssim, no? I orquestrada a través de les xarxes socials i amb forts poders que hi ha al darrere que orienten, no? El país més important del món, entre comillas, no? Estados Unidos. ¿Cómo gana Trump? El trumpismo, ¿cómo gana las elecciones? Con mentiras y utilizando por primera vez en profundidad las redes sociales. Permanentemente con mentiras. Y mensajes de 10 palabras, mensajes muy simples, es decir, los emigrantes nos invaden. Oh, culones, nos invaden los emigrantes. ¿Quién trabaja en las fresas, en las frutas, en los tomates? ¿Quién trabaja? ¿Tenemos derecho a la vivienda? Sí, pero además, ¿cómo se invierte? ¿Quién ha hecho la liberalización del suelo? ¿Quién hizo el boom inmobiliario aquí? ¿Cómo se hizo? Es decir, pum, pum, pum. I tot el que s'experimenta. Però tots aquests missatges, la meva pregunta és, són els mitjans de comunicació els que els han de rebatre o són els polítics de l'establishment, diguem-ne, els tradicionals, els que haurien de sortir amb les dades a la mà i dir, miri, el senyor Mohamed no sé què cobra tants d'ajudes i la senyora Maria Sararols en cobra tantes en concepte de no sé què. Però això no surt. Però quan entrevisteu, per exemple, la Gemma Nierga ho va fer molt bé, que va entrevistar la noia de Ripoll, i amb dades la va anar... Però no és feina de la Gemma Nierga. No, però aquell moment, quan esteu entrevistant... D'acord, però hi ha d'haver, però hi ha d'haver, hi ha d'haver. És a dir, els mitjans podem contribuir. Podeu ajudar, jo crec que hem de treballar molts. D'acord, però els primers que han de fer la feina són els polítics tradicionals. Si aquests no són capaços de frenar l'embat, tenim un problema. Fes pensar, quan la Yolanda Díaz intervé moltes vegades al Parlament, que comença allò, li vull dar un dato. Sí. Bé, jo crec que aquest és el camí, diguéssim, no? A vegades que ja sé que podem saltar que si tu m'ataques jo et diré que el teu nòvio té a l'hotel i que hi té el pis i que... D'acord, però li vull dar un dato, és important, diguéssim, i desmuntar aquesta posició que políticament, amb serietat i amb habilitat i amb mitjans de comunicació i sabent-ho fer, però puguis dir, escolta, el que m'està dient és mentir. Quan et diuen, la delinqüència va associada a la immigració, que et diu, no, escolta, això és mentida, perquè mira, les dades són aquestes. Ja sé que és més fàcil el primer missatge que el segon. El segon costarà molt més de vendre. Però bueno, s'ha de fer. I llavors falta que la gent vulgui escoltar, que també m'he trobat parlant amb gent que diu, no en volen saber res. O sigui, ho tenen tan ficat aquí. Però si l'extrema dreta també ha crescut, ha sigut per la inoperància dels partits tradicionals. Perquè el tema, perquè que la immigració era, diguem-ne, una bombolla que anava creixent, això ho sabíem tots. I tots els partits polítics anaven amagant el cap sota l'ala. No, d'això no en parlem. Perquè a vegades, a veure, són aquestes qüestions que l'esquerra té com un... com una dificultat per assumir totes les responsabilitats que li toquen. Responsabilitats de dir, hi cabem tots, no ho sé, doncs fem-ho bé, fer-ho una ordenada, no hem de fer política de defensa perquè no ens toca, no hem de fer política de la seguretat, és un tema de dretes, això és mentida. Vull dir, la política d'immigració, amb respecte a les persones, però sabent el que estàs fent, les polítiques de defensa, les polítiques de seguretat, són polítiques profundament progressistes. I si les abandonen, si s'abandonen, les assumeix només la dreta i l'extrema dreta. I són les polítiques que afecten a la gent, tant la gent que pugui venir de fora com la gent que està d'aquí. I són molt difícils, esclar que sí. I a vegades et trenquen els esquemes de... d'una esquerra que tots ho hem fet, una esquerra a vegades una mica l'olaiglos, diguéssim, de pensar que tot el món no, és molt més complicat. Bonista. Sí, però no he pogut dir la paraula, perquè de bonista s'ho ha de ser, de dir l'olaiglo per dir alguna cosa, diguéssim, allò, de dir, bueno, no tots són flors i violes, és més complicat, diguéssim. De bona persona s'ho ha de ser, ho sempre. Però de tota l'esquerra, diguem-ne? Jo crec que... És molt o menys gran. Però jo crec que sí, que ho compartim, això, que hi ha contradiccions.
abans. Sí. I que ara tenim 800 Mossos cada, més cada any, doncs és un fet, per exemple, i carai, doncs això s'ha de tenir. Sí. És a dir, és clar, tenir com... responsabilitat sobre seguretat i els hem d'assumir, no pas amb la porra, eh? No, però... Sí, i quan hi hagin excessos, doncs castigar-los i afrontar-los, sí, però no pensar que aquest és un camp que... Perquè la gent ho pateix, o pot patir en determinats moments, i si només té una resposta d'una banda, hi acudirà amb aquesta banda. Però demà la sí. resposta de la dreta. Es siempre muy simple, es decir, un tema, el tema, dijéramos, que nos puede definir mejor, el tema de la inmigración. Yo voy ahí porque es una cuestión, mientras la izquierda no lo aborde con valentía, la izquierda europea, el centro izquierda, dijéramos, ¿no? La socialdemocracia europea, no lo aborde con valentía, lo continúa abordando con miedo. Con miedo a lo que, a lo que le digan, que dirán, a lo que hagan. Que dirán. No sé qué. Sí, sí, es decir, si tú dices... hay que recoger a estos emigrantes y tal y cual. ¿Cuál es la respuesta de la derecha? No, hay que dejar que se ahoguen en el mar. Es que lo decía, es que lo decían así. Mm. Es que Vox lo dice así. No, no hay que recogerlo. Entonces, ¿qué hace? Que se ahoguen, que se mueran. Mm. Es decir, necesitamos esa mano de obra, no la necesitamos como está. O sea, la izquierda a veces se tribula mucho, no tiene la valentía de decir, delante de la guerra de Israel, de los judíos, y nosotros teníamos que posicionarnos, por el amor de Dios, quiero decir, la izquierda se tiene que posicionar con mucha fuerza, entendiendo que el PSOE no es mi izquierda, ¿no? Pero se tiene que posicionar con fuerza delante de ese tema. No podemos ser tribulat. No, sembla que té a veure amb tot això, plegat, eh? Amb això, jo crec que... En Sánchez ho ha fet, això, i mira com hi va, eh? Exacto. Però fixeu-vos que després... I després que és molt complicat, i ara pensava, què va fer la Merkel quan va per la guerra de Síria, va fer quasi portes obertes. Després li creixi d'una manera exponencial l'alternativa per a Alemanya, diguéssim. I ara tenen un problema, els alemanys. Sí, sí. Perquè hi ha un desencís brutal. Llavors, bueno, que no és fàcil, no, esclar que no. Però són els reptes que s'han d'afrontar. I això l'esquerra moltes vegades no ha sabut fer-ho. Potser s'ha de donar veu als col·lectius, perquè a vegades decidim en nom de... I a vegades, bé, doncs, no sé, per exemple, aquí a Olot, doncs, que tenim una regidora, no?, que parlem sovint, no?, l'altre dia vam fer un acte, doncs, de dones de diferents edats i de diferents procedències. I, esclar, és que heu d'entendre que hem vingut, o sigui, el fet d'haver vingut de fora i tenir dues identitats i triar aquesta, i és complicadíssim, i potser estem prenent decisions que els afecten molt directament i els posem tots en un... com si tots van a treballar, no sé on. No, parlem-ne, parlem-ne. N'hi ha molts que tenen títols universitaris que potser el que hem de fer és... Els hi falta també aquests col·lectius organitzar-se una mica millor? No, el problema són els imams, és a dir... O perdre la por? Els organitzen a partir de... Clar, han d'organitzar d'una manera social, no religiosa. Bueno, religiosa ja hi és. Aquí obrim un altre malonet, eh? Mira, ja l'ha dit... Vam fer el Consell de Barri per el tema del PIAM, no? I tot això que comentaven de les tries i tal. Escolta'm, jo vaig quedar molt content, perquè hi havia, quan vam començar, per al momentet vam vindre, hi havia 8 o 10 dones, que venien, bueno, la mamà ja la coneixem, que venien amb ella, hòsties, i van aguantar des del principi fins al final. I jo dic, hòsties, bien, bien. Es eso, han de perder el miedo también, porque no tienen la costumbre organizativa que tenemos aquí, vienen de países donde hay otra tradición. Necesidades primeras. Claro, tienen otras necesidades, pero hay que incidir en todo este tema, hay que tirar de las propuestas progresistas y hay que defenderlas con valentía, la vivienda, la educación, todas esas batallas las tenemos que dar a la izquierda, no la va a dar la derecha por nosotros. La tenemos que dar a la izquierda. Bé, i en tot això, com afecta la campanya electoral catalana? Perquè ja ens hem menjat mitja setmana, queda una setmana i mitja, i la veritat és que els líders polítics en els seus mítings no paren de donar voltes sobre Pedro Sánchez. Per tant, vol dir que, en certa manera, Pedro Sánchez, si amb el seu gest pretenia, diguem-ne, incidir en la campanya electoral catalana, se l'ha d'aplaudir perquè ha incidit des del primer dia, perquè el primer dia, diguem-ne, l'estrella era Carles Puigdemont, que feia la gran estrena des d'Argelès, i es va veure absolutament eclipsat per el que havia passat amb Pedro Sánchez. Que, per cert, a mi m'hagués agradat molt més que Argelès hagués triat un altre lloc. Perquè Argelès és una altra memòria. Argelès no és Junts. Argelès són els milers i milers
de refugiats entre ells, el meu avi, no? Que va estar a la platja fotent-se de fàstic a partir del febrer del 39. Sí. I jo cada vegada que veig això trobo, fa una ràbia, que trobo que està molt bé, i hi ha un altre, és un aspecte col·lateral, si voleu dir. Sí, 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 però... I, però podria anar a Perpinyà, per entendre's. Tot té lectures, sí, diguéssim. Sí, em sembla que és una utilització del concepte exiliat, que té molts matisos, però els exiliats nosaltres els hem entès sempre com la gent que va marxar forçada després de la Guerra Civil, i evidentment hi ha altres situacions que també, però quan això a més es visualitza en un espai concret que s'utilitza com a, jo penso que és una utilització que a mi em fa, particularment em fa mal. Però bueno, està molt bé que ho diguis. Està molt bé que ho diguis. Bé, per tant, aquesta campanya electoral catalana com l'esteu veient més enllà de tot això? Perquè ara per ara... Bueno, no sembla que hi hagi eleccions a Catalunya, no? Sí. I l'altre dia veia, per exemple, l'informatiu de TV3 del cap de setmana i em va cridar molt l'atenció. Vaig pensar, em poso el lloc d'en Pellicer i no sé quin criteri haurà seguit, però va obrir Pedro Sánchez, sí. I a les reaccions de Pedro Sánchez se'n va anar a lo dels mestres que feien les proves, les oposicions, se'n va anar a un altre tema de caire social i després van aparèixer les eleccions, que vaig pensar, bueno, quart o cinquè tema. Sembla mentida que no ens n'adonem del quant que ens hi juguem aquí. Sisplau. Teniu sensació de que hi ha eleccions, més enllà de l'enganxada de cartells? Jo ho he vist molt. Però clar, tu per què hi ets? Però sí que és veritat que hi ha una desafecció, això és evident. Mira, ahir a la nit, al vespre, érem a Girona, i la candidata, la Laia, ho comentava, com ho hem de fer? Perquè tota aquesta gent, que això és preocupant, més enllà del partit, que diu, per primera vegada no votaré. Hi ha molta de gent que ho està dient, això. I se'ls ha d'explicar què vol dir no votar. No votar és una opció que té conseqüències negatives. Negatives perquè obres la porta a opcions que potser tu no vols. Llavors, potser falta informació també. Perquè cada parlamentari és més barat. Esclar. El número de vots, diguem-ne. Sí, sí. Llavors, aquests grups que poden sortir, fan més enllà de quina opció. I el que a mi em preocupa és que des del 17 cap aquí, noi, hi ha hagut un... Ens hem desinflat, no?, globalment, i sobretot un factor importantíssim. El jovent hi era, l'1 d'octubre. Jo recordo aquí Olot, el jovent, perquè aquí allò, els catalans ja fan coses, no? A la gent li agrada fer i s'ho van creure. Ara no hi són, Ara no hi són. Ni d'una banda ni de l'altra, bueno, de l'altra no ho sé, de la banda de la dreta, però ens hem de moure. Tenim pocs dies, ja ho sé, però nosaltres continuem, vaja, jo cada dia, intentant explicar missatges, perquè... Però de totes maneres, tu, perquè ho vius intensament, sí, i ho portes a l'ADN, diguem, noi? Sí. Però un ciutadà de peu, ens podem intentar posar els seus ulls per un moment i fer com d'espectador, no?, de tot el que està passant, no? Mires els diaris, mires les... Posem un exemple, un ciutadà que no pot llogar un pis ara mateix. Per exemple. Explica-li què es vol aprovar i què s'està aprovant, diguéssim, en relació, per poder-lo ajudar. S'està fent molta feina en relació amb això. Però aquest ciutadà el que veu és que tot és molt lent i que uns mesos s'encavalquen amb els altres i que no arriba a final de mes. És aquest el problema. És a dir, potser falten mesures més efectives que toquin directament els ciutadans per convèncer-los. Jo crec que se n'estan produint moltíssimes, però potser hi ha gent que ens diu, no m'arriben. A veure, quins mitjans mires? Perquè els mitjans jo crec que informeu molt. Intentem. Però, esclar, hi ha una responsabilitat individual també de saber què és el que cada... O les ajudes, no sé, a gent que comença... O la reindustrialització. A veure, hi ha moltíssimes notícies positives. Cada dimarts el govern aprova una colla de mesures, però sembla com si no s'hagi instal·lat la idea que no es fa res i no és cert. Joan. Sí, suposo que també estem pagant una mica les conseqüències de pensar que tot això que dius, Domeius, que em penso que és importantíssim i que realment s'han fet passos i jo crec que hi ha camp per córrer en la mateixa línia, no? El tema de la reindustrialització, el tema de les polítiques energètiques que molta, a poc a poc, però trencant una línia de no fer res durant molts anys, diguéssim. Però també patim una mica la conseqüència que aquestes polítiques, durant
molts anys han semblat que no eren importants i que han semblat que només hi havia un objectiu, que aquest objectiu ho emparava tot i que quan siguem independents ho lligarem tot en llangonisses. I amb independència, a part, deixant a part de com hem de ser o no hem de ser en el futur, que és un altre debat, hi ha l'obligació de fer polítiques concretes. I aquestes jo crec que es van posar com si no fossin les importants. Vull dir, serem independents i decidirem si som de dretes o d'esquerres. Caminem cap a on vulguem, però fem polítiques concretes. Llavors això jo crec que ha fet que molta gent s'hagi desencidat, s'hagi desentès, o que considera que no són importants aquestes coses, són absolutament importants. A més, es deia, ja en parlarem, que això ho trobo tan perillós. Primer, si hem independent, després, què dius? Perdona, dic, ser independent per fer segons què, no m'interessa. Tenim exemples... Quin model de país? Abans que posaves exemples de l'extrema dreta independentista que hi ha en aquests moments, també seria el mateix? Exacte. Per tant, escolta... No, polítiques d'esquerres, exacte. Sí. Yo estoy de acuerdo. Es decir, hay que concretar las políticas. Si la gente ve algún resultado, es decir, llevamos con la ley de vivienda discutiéndolo no sé cuánto tiempo discutiéndolo, pero claro, cada día ese ciudadano no tiene acceso o no encuentra piso o no encuentra... Y eso es una... Es como una campana que va expandiendo y se va haciendo cada vez más grande. Es decir, no se hace nada, no vale nada, es decir, a mí me gusta ver los ejemplos diarios, ¿no? Vuelvo a la reunión de ayer, de anoche, es decir, hay un debate sobre los críos que arman follón detrás del local social, pues muchos críos, se juntan muchos críos, ¿no? Y entonces centramos toda la discusión en esos 10 críos que arman un follón de la hostia, se meten dentro, tiran las pelotas, no dejan vivir allí a nadie, y entonces enfocamos una gran parte de la reunión en discutir de eso, pero sin embargo no discutimos de que hay un Larai con 100 críos que se dedican a que lo enseñan a repasar, que lo enseñan a estudiar, que lo enseñan... Es decir, todo eso que hemos conseguido lo tapa esa otra actuación de 10, que no pasa las municipales, que sí que pasan, ¿no? Pero no pasan los municipales, que no, es decir, las pequeñas cosas las magnificamos y tapan lo que de verdad interesa, sí, lo que avanzamos, ¿no? Y eso desmoviliza a la gente, porque es mucho más fácil desmovilizar que movilizarse, porque para movilizarse hay que pensar. Y para pensar hay que pararse un rato, ser capaz de desbrozar, de ver qué es lo bueno, qué es lo malo, qué es lo que hay. Y cada vez, yo vuelvo al tema, la información es más puntual, más concreta, te lo dan todo hecho, y quiero decir, te dirigen, te van dirigiendo, ¿no? Y eso, podemos acabar pensando que la independencia, que es igual la independencia de Ripoll, por decirlo de alguna forma, que la independencia de Esquerra Republicana, claro, escucha. Y claro, hay un abismo bestial, ¿no? Estem gairebé fora de temps, però ja que traieu aquest tema, de fet, la setmana passada, quan va arrencar la campanya electoral, és una de les preguntes que vaig fer. Serveixen d'alguna cosa les campanyes electorals? Perquè estem fent campanyes electorals el 2024, tal com es feien als anys 80. Diguem-ne, no ha canviat res. Es fan més de carrer, Tu veus a les 12 de la nit o una mica abans com es fa allò de l'enganxada de cartells, que... Sí, això sí que hi ha, realment. L'altre dia ho dèiem, avui plou, deixem-ho estar. Diguem-ne. Esperamos mucho, se han caído. Sí, però estem treballant molt a les xarxes, estem parlant molt amb moltíssima gent. Però les xarxes tampoc arriben a tothom, que a vegades ens perdem aquí, no? No, no, esclar. Però vull dir que també es fa porta a porta. Mira, Salt, ja sabeu que el govern Esquerra Republicana, Salt, porta a porta, s'ha fet, però casa per casa, en els municipals. Clar, no sempre es pot fer això, però sí que almenys nosaltres intentem anar a arribar més, és a dir, fer-ho més al mig del carrer. Serveixen les campanyes electorals? Jo les veig molt de lluny, vull dir que hi ha gent que és molt... Tu n'havies fet moltes, Sí, però ja fa un any llarg, Jo crec que sí que serveixen, no ho sé, probablement els formats han de ser diferents, però com a mi em serveixen perquè durant aquestes setmanes potser hi ha una sèrie de missatges que es concentren i la gent potser acaba tenint la consciència que alguna cosa passa i que té l'obligació, que hauria de tenir l'obligació d'intentar enterar-se i intentar votar el que sembli que sigui millor.
si els mecanismes són els mateixos, clar, jo entenc que enganxar cartells avui és com un anacronisme, i avui sí. Ha passat molt bé, però al final trobava que era un pal tremendo. Sí, sí, sota la pluja, diumenge, sí, sota la pluja. Probablement en unes municipals el tema és molt més viscut, molt més directe, no? Vull dir, quan les campanyes són més d'un altre àmbit és molt més complicat. Bueno, no ho sé, suposo que, si els telenotícies que ho vas veient, doncs bueno, recorden això de la gent que els vegi, que tampoc sé si és molta o poca, diguéssim. Però de moment no hem trobat cap altre sistema, no?, per fer arribar els missatges i fer arribar que passa alguna cosa. Avui una tertúlia molt política, de fet, aquests dies parlem només d'això. Juan Correa, gràcies per acompanyar-nos. Meius Ferrés, gràcies també. Joan Albesa, gràcies. Oi, gràcies. Hi tornem demà, no? Demà, com a bons treballadors, farem festa, però hi tornarem dijous. Gràcies, que vagi molt bé.